Nuestro proyecto consta en la fabricación de prótesis y material ortopédico a partir de plástico reciclado que recogemos de las casas con tal de evitar la contaminación, ya que creemos que es un tema muy importante hoy en día y que hay que tratarlo. Y hemos querido incluir el tema de la integración social a este grupo que no está tan visualizado, que es la gente que lleva prótesis, y nada más que vamos a explicar este proyecto. Y en general no nos lo esperábamos porque hay mucho potencial y cada grupo que veíamos que lo estaba haciendo muy bien y estábamos nerviosos, pero estamos muy contentos de esta oportunidad y al final pues todo ha merecido también la pena. Hemos creado una plataforma con el objetivo de ayudar pues a todas las maes que se sienten solas o que se han sentido rechazadas en el sistema laboral. Nosotros en esta plataforma oferíamos 4 servicios principales. El primero era un foro para todas estas madres que se sienten solas, que puedan hablar entre ellas. El segundo era contenido proporcionado por especialistas sobre dudas de la maternidad. Después tenían un apartado donde les ofrecíamos formación para poder aportar algo de valor a su perfil y su currículum o emprender un nuevo negocio. Y por último, ayuda psicológica a las madres que son las grandes olvidadas. Yo creo que el orgullo que tenemos és bàsicament de la participació que hem tingut dels centres de Viladecans, dels més de 300 equips han participat. Viladecans, lògicament, també ha tingut una important representació, sobretot que ha arribat a la final i que hem aconseguit pràcticament en les tres categories ser els guanyadors, no? Però jo crec que fora d'això, l'important és aquest nivell de participació, la qualitat dels projectes, la innovació que suposen cada un dels projectes i, sobretot, que cada any són molt diferents, tenen a veure, enguany per exemple hem vist com hi havia 4 o 5 projectes d'intel·ligència vinculats a la intel·ligència artificial, no? Amb moltes vessants per utilitzar-la, per identificar-la, per tant jo crec que el bo és el viu que està aquest projecte, la il·lusió que li posen també els alumnes de Viladecans i dels altres centres amb el projecte i sobretot, lògicament, avui molt orgullós i content pel resultat de la gent de Viladecans. Els projectes estaven clarament definits i molt ben explicats i, a més, molt treballats. I això s'ha vist en el moment en què parles amb el jurat. Els mentors estaven superil·lusionats i aquí sí que crec que val la pena posar en valor el treball de les diferents escoles, de tots aquests equips. Parlem d'avui 20 finalistes, però en total han estat 750 alumnes i 299 projectes. És a dir, una borrada, no? Molta gent treballant, molta gent pensant, molta gent projectant i aprenent, que és el que més importa.